Amb el títol d'Ampliem la xarxa d'eixos verds de l'esquerra de l'Eixample, hem preparat un projecte de remodelació dels primers 7 trams del carrer Rosselló. La idea és que és una via que no està inclosa en les previsions dels eixos verds, ni en els d'aquest mandat ni en el futur, i en canvi té moltes possibilitats i en canvi no juga un paper important en la circulació perquè queda tallat. La idea no és fer una gran obra, sinó amb això que diuen ara urbanisme tàctic, guanyar una ampliació de vorera a un costat per fer més agradable el passeig i posar-hi un carril bici a l'altre costat que permet desdoblar el carril bici de Provença, que és bidireccional. Això permetria unir des de la Model, el metro de Rocafort i els Jardins Montserrat, l'espai de gent gran de Rosselló, l'escola industrial, que hi ha moltíssimes activitats, i arribar fins al clínic. Aquest projecte el recolza l'Associació de Veïns i Veïnes de l'Esquerra de l'Eixample i l'Associació Camí Amic, i espero que ara també vosaltres. Gràcies.